che m'aperi prima mon gausi, che sui cantautor de lengua occitana. Giù che m'aggrada di nominare l'umene stile come la trovo occitana e a cosere la canzone d'autore in occitano. Musicalment, che podem dire che è quattro progetti. Che è un progetto di canzoni occitanes, podem definir come un progetto di Languiment, rapporto a questo album. Dempus, quasi 10 anni a dar che è un progetto di un musicien franco-tunisien che s'appelle Choukri Trabelsi e è un duo, un mesclam compositius in occitan, in francese e in arabi e també caucos represos de la tradició popular oriental, aquest projecte que s'appelle Nuba Rocha, en què jo mesclo entre la Nuba, la Hesta Aràbia i la Barocha. E donc dempus mon encontre en Stafford que crée comme un cantaire basque ou panchis bidart un duo qui s'appelle Elimberri qui est le nom aquitano-basque de la meva vila, de la vila d'Aus. E infine debattu niaute nun de scène devant le nom de Primo Gausi che è un progetto de cançons franceses. Dempus quelques annados també que suis un doctorat de littérature sur les cançons. Et donc estudie les rapports entre l'identité populaire et les cançons. Comment les cançons arrivent à s'imprégner de la culture populaire et de l'identité populaire, mais també comment les cançons poden transmettre també et même à cops inventar una vera identitat popular a través de les cançons. Donc il s'agit d'étudier tout això et que me permet més acò d'escoltar un de cançons en diverses llengües et de noir encara un peu més les meves influències i la meva inspiració. Che la chitarra che mi accompagna al debutto della creazione delle canzoni perché trovo che la chitarra come un strumento, le note e le corde sono un passo lineario a ciò che permette di desliurare, sono sempre, la voce. Donc en fait, la chitarra come un puig che mi permette di lasciare la place alla voce che va a causare un po' di differenti lingue o même immaginario e sa già di trovare una melodia. E un po' che ho lavorato a questo base alla chitarra, è qui che passi al piano e a lavorare le armonie, perché che sul pianista d'origine, che cominciai il piano all'età di 5 anni, quindi il piano che è strumento principale, che possiamo dire, ma è vero che la chitarra che mi permette di essere un po' più libere e che al piano, trovo che è un cosec hort accademic, ma è un costat accademic che mi agrada dins un segon temps, che io mi piace vedere, di armonizzare la canzone. L'acordeó que és encara un peu diferent, que sovint són els punts instrumentals que pensi a l'acordeó. Vau a l'estudi, enregistri a partir de guitarra, voz, e heu el punt a l'acordeó. I aquest punt de cots de morno de l'acordeó. E de cots serà pres per el violoncel, de cots serà pres per la guitarra de Choukri que va adaptar la meva primera preposició de l'acordeó. Donc l'acordeó me serveix també de base de treball. Pensi che l'arte è bella specificamente la canzone perché è l'arte quasi prima, la canzone sulle mais che cantano ai nenens, canzoni tutti petits, quando dormiscono. La canzone ha questo dusso di suo genere, possiamo dire. E ciò che mi sembra che è importante conservare questo dusso perché è passato
les emocions directement à l'intérieur de l'humain. Mais també, je pense que és important qu'un artiste parli de la societat, de la realitat du món. I je pense que hem un rol a jugar, almenys, en sensibilitzar el món d'aquí. Penso que personalment soy interessat per les cançons que transmeten un missatge, que transmeten quelcom, per les emocions. De la cançó arabe oriental i a Hortaco són cançons sovint tràgiques que hem passat tota l'emoció humana d'un malheur polític, social, societal i jo que trobo que és molt interessant de passar un missatge a tau que permet de mostrar l'humanitat de les sofrences humanes. I sovint dic que l'anomen eslogans, se vos, me ven d'un cantautor argentí, Atahualpa Yupanqui, que diseu dins un poema que lo primero es ser humano y lo segundo poeta. Y yo pensé que efectivamente en la mia vida l'arte es importante, la canción es importante, pero no pensé pas que sea más importante que la vida en ero medica e que l'engagement de la vida en ero medica. E m'agrado pas les arts per les arts, tenta jo. Ce qui m'agrado és de ser dins el món e a partir de ce que sabia, les arts, la musique, la cançó, mais també l'ensenyament, també l'engagement politique, e bé de ma petita part en essajar d'avoir un impact positiu sur le món. Adieu, Primavera! Adieu. Bienvenue! Silencio e mediterrani che potuno lo spazio in quadro mens l'aire trova cardamamo e caffè l'aire trova cardamamo e caffè ardent per la carrero blanco du suo miei che spesso ragionando come un sorei la gugia toquilleros in cuore qui serà sus temps mus brembens e qui serà sus temps mus brembens diuen Aquest projecte, que és un projecte lligat a un àlbum que sortit que auto baix un any, un pau mai. Donc aquest àlbum que és un àlbum de les meves cançons, que s'appelle Languiment. A la debut que voleu fer un EP de 5 cançons, mais fin final el projecte, els enregistraments avancen pla. Et donc decidi de demanar a quelques amics que fem música de participar també a l'àlbum. Donc hi ha Matilde, que integra el projecte amb el violoncel. Hi ha el meu amic que joga també dins un altre grup amb ell, Chokri Travelsi, que és la guitarra, el laüt et la percussion. Et il y a un cantaire qui s'appelle Fifaline de Fontaine, qui canta sur une cançó també. Donc aquest projecte comença petit et finalement arribem a un àlbum a la fi que es pot audir sur les plateformes et tot això. La toca del projecte d'ajustar aquests musicians i aquests instruments que era de poder orquestrar en tot conservar el costat intimista quand même de les meves cançons, que quand on audeix l'àlbum
se pot retrobar fin final el que es passa quan s'ausix en guitarra buts, me que voleu també ajustar un pau de musicalitat, d'orquestració i d'orquestració acústica, això que era important en t'ajut de conservar el costat acústic, el que permet el violoncel, el que permet el laüt, el que permet les percussions. Donc era això, de permetre d'ausir el costat acústic i intimista, mais com és un àlbum, d'avui quand même, qui com d'un pau més fornit, un pau més treballat. Segurament que hi haurà un deuxième àlbum, però per moment que em concentri sur aquests nous projectes i en fet de veure que era possible de fer això prou ràpidament e d'arribar a quelcom que voleu musicalment i artísticament prou àgilament, e això que em rassegurec e que segurament me valiec l'enveja també de tornar a fer un deuxième o un tercer àlbum, veurem tot això.